Però un altre cop, les autoritats peruanes ens prohibeixen gravar dins dels pavellons. Les 15 recluses espanyoles que hi ha aquí fan pinya per sobreviure. Em sento sola, saps? Que necessito plorar, que pues, en veies és amb les que conto més. Sí, m'ajuda bastant, però hi ha moments molt, molt, molt durs. Molt durs, que no saps. No saps ni què. Clar, plores, però per molt que ploris hauràs d'estar aquí 2 anys. 2 anys preses i gairebé totes són mares. Algunes tenen aquí els seus fills. La Carmen va deixar a València la seva filla quan només era un nadó. Y el no tener a mi hija, no verla crecer, porque a mi hija me la dejé con seis meses, me la dejé. Ahora mi hija tiene 19 meses y no la he visto crecer, o sea, mi hija a mí no me conoce y eso para mí es algo muy duro. Lo bueno es que es eso, o sea, yo soy joven y mi hija también es pequeña y a lo mejor algún día me podrá llamar mamá, ¿no? Aunque ahora se lo llama a mi madre y a mi padre porque ellos también son jóvenes. ¡Es mami, Carmina! ¡Es tu mamá! ¡Ay, qué guapa está! ¡Carmina, mamá! La María Jesús és la mare de la Carmen i ara, per necessitat, mare de la seva neta. Els hem portat un vídeo amb imatges que hem gravat al Perú. És la primera vegada que veuen la Carmen des que va entrar a la presó. Jo porto molt mal perquè va la xiqueta a la guarderia, a Natal a la guarderia, els papers que tenia que entregar, madre, no hi, padre, no hi, tutor, doncs vale, tutor. Jo moltes vegades estic així en el comedor o estic treballant, el que siga, miro l'hora i dic, 7 hores menos. Dic, mi hija no sabrà levantar, estarà durmiendo, que tranquilidad. I quan se levanta empezarà a padecer. Aixina. Tu creus que jo visc aixina? Luego quan jo me'n vaig a dormir, dic, la meva filla ara estarà en pleno apogeo, estarà en ple dia. Aixina, jo els primers mesos vaig vivir en l'horari d'allí. Tenia inclús un rellotge de pulsera en l'horari d'allí. Desde chiquillo, pequeñito, ahí está mamá, ahí está la mami, ahí tan lejos está la mami. Traje taleguero, tienes que decir. Esto es un traje taleguero, madre. No, no es un traje taleguero, es un diseño creado por mi madre. Al penal de Santa Mònica, les recluses tracten que el temps corri el més de pressa possible. Ainhoa és una de les més joves. Fa 4 mesos que la van detenir a l'aeroport de Lima. Yo vaginal y a las sabatas. ¿Más fuerte que? ¿Y la cantidad portada? 660, 660 vaginal. Va ser allò que quan ho vaig treure, no m'ho puc creure que tu portis això dintre, no m'ho puc creure. Dic, aviam, hi ha cremes, hi ha anestèsies per posar-t'ho. I també és algo si tu pots parir, és algo que, pues mira, ho pots fer. Sí, relaxant, és relaxació total i ho pots fer. Però és de gran, diguem, el que portaves. Ma, és una quantitat gran. El seu és un cas excepcional. 660 grams de cocaïna amagats a la vagina. Era la quarta vegada que ho feia. Vols dir que ho tornaries a fer? No, tinc, haig d'estar amb la meva criatura, són 2 anys que no la puc veure. També eres mare. Tantes cadiretes i tantes... La filla de l'Ainhoa té 3 anys i ara està amb els seus avis. Viuen en aquesta urbanització de Bellaterra. Esperem el pare de l'Ainhoa. A aquestes hores torna de la seva feina a la universitat. A veure, ella ha tingut una adolescència des dels 15 anys molt, molt extremista. Ella necessitava un cop fort per reaccionar i ha estat això. El futur és molt que dur. Sigui a 4.000 i pico quilòmetres, però que és la vida et fa venir coses d'aquestes i les tens que passar i superar. Així ha de ser. L'Ainhoa és una jove que ho tenia tot. Mai li havia faltat de res. Però ara que està a la presó pot perdre fins i tot la seva filla. Corre el risc que li prenguin la custòdia. Ningú s'ho esperava. L'Ainhoa era una cria que tothom sap que es podria menjar el món. I bueno, si Déu vol, en casa el pot menjar.
22 anys estic al carrer, amb 22 anys ets jove, encara, molt jove. És que tinc tota la vida pel davant, o sigui, això simplement és una etapa de la vida. Dos anys aquí a nostra edat supone mucho tiempo. Aunque solo sean dos años y algo, encerrado a nuestra edad, es mucho tiempo. Manuel Muñoz és de Sevilla i un dels presos espanyols que superen els 60 anys. Treballa en el taller per redimir condemna, com més millor. L'edat els converteix en el grup més dèbil dins la presó. Mi familia, exceptuando mi madre, lo saben todos. Y ellos están, pues, igual que estoy yo. Pues muy tristes, muy apenados y muy preocupados. Se preocupan no solamente por el hecho de que esté preso, en mi caso particular se preocupan más por mis problemas de salud. Él llevaba creo que 15 o 20 días sin medicina. Se podía haber muerto perfectamente, porque es una persona muy mayor, con una mala vida, con unos malos hábitos, que necesita esas medicinas. O sea, estamos hablando de problemas cardíacos, estamos hablando de unos problemas muy graves, muy graves. Tengo muchos problemas de salud que lo agravan. Iba a ser operado del corazón antes de caer preso, cuando regresara a Madrid. Y... La filla del Carlos mira les imatges que li hem portat del seu pare. Encara no li ha pogut dir que està embarassada. Ella el cuida, li envia els medicaments i guarda a casa les poques coses que li queden al seu pare. Quatre bosses, unes caixes i una filla que té por que la relacionin amb ell. Yo no sé hasta qué punto las personas que le quieran hacer daño a él, si me ven a mí lo más fácil es hacerme daño a mí, porque él está dentro, no le pueden hacer nada. Por si él tiene alguna rencilla con alguien o alguna deuda con alguien o algo, ¿sabes? Entonces lo más sencillo es venir a por mí para hacerle daño a él. El aeropuerto de Lima, esto es un matadero. Aquí no se crean aquí, como solemos pensar en España, que son unos indios que no saben de nada, que no, que es mentira, que son profesionales, que son policías profesionales y saben hacer su trabajo. Y la prueba está que estamos aquí presos. Acaba de començar la jornada a l'aeroport de Lima. Avui és l'últim dia que som aquí i en el primer vol cap a Madrid la policia antidroga ha trobat cocaïna en una altra maleta. Este es un cocaíno, esto viene forrado todo, ¿no? Es bonito. Este es el hilo, ¿no? ¿Están viendo? Ya, esto se saca, se corta esto. Se corta este hilo, se va cortando. Sale todo, porque viene muy bien forrado, no se ve nada. Se va sacando. Sale todo el hilo esto. Saca la parte del platina. Sacas el papel carbón para evitar los rayos X. Para evitar los rayos X. Aquí hi ha la droga. La prova amb el reactiu és decisiva. Quiebras acá. Quiebras acá. Y el color que va cambiando, ¿no? De esto a esto. Vamos a quitar. El calor de cocaína. Sí.